Bona tarda, senyores i senyors. Són les 3 i 7 minuts de la tarda d'aquest dimecres 24 d'octubre del 2012. En la ressaca dels resultats de les eleccions d'aquest diumenge a Galícia i Euskadi encara no havíem sentit les explicacions d'Alfredo Pérez Rubalcaba. I mira que la desfeta socialista, que va perdent suports de fa 3 anys des que Zapatero negava la crisi, ho feia per a veure. De fet, l'actual executiva del PSOE, sortida d'un congrés d'emergència, no ha deixat de tenir un cert aire de transició per a alguns. És el millor candidat de futur, l'experimentat Pérez Rubalcaba, o ho era Carme Chacón, que va perdre les opcions de liderar el partit. Tomàs Gómez, el líder del socialisme madrileny, és dels més insistents a demanar reflexió crítica encara avui a través del Twitter i canvis profuns, i no només ell. Griñán, Bono i encara una llista de barons que volen forçar el debat al si de la família socialista espanyola. A l'Oracle parlem d'aquesta qüestió i d'altres, lògicament, de l'actualitat d'aquest dimecres 24 d'octubre i també de les que comporta la presència als nostres estudis, al nostre programa, la presència de David Fernández. Què tal, com estem? Bona tarda. Ell és cap de llista de les candidatures d'Unitat Popular, les CUP, Alternativa d'Esquerra per Barcelona, després de multiplicar per 5 els seus regidors a les últimes eleccions municipals del 2011, ara en tenen 101, si no anem mal guiats. La CUP fa el salt i presenta candidatura al Parlament de Catalunya. Al capdavant d'aquesta opció política a les llistes de Barcelona hi ha en David Fernández, independent, nascut a Barcelona l'any 74. Ell és periodista, ve de l'activisme social, compta amb 27.111 avals per fer arribar al Parlament el missatge de la CUP. La gent es pregunta per què ara, per què finalment ara les CUP han fet el salt després de tants anys ja de presència a molts ajuntaments, que els ha fet moure aquella resistència que tenien a participar en la política nacional. Tens 3 elements i, com bé deies, un és intern i l'altre és de conjuntura política. L'intern, que és el més senzill, és que aquest debat ja estava obert des de feia més de 6 mesos, és a dir, sense que l'Assemblea Nacional de Reus del passat març no s'hagués obert una comissió plural oberta a tothom. Per un vot? Per un vot, no. Al març es vota una esmena a l'Assemblea General, la CUP és un moviment assembleari, una persona és un vot, és a dir, no hi ha jerarquies, és el principi bàsic de la democràcia cooperativa, una persona un vot, i allà efectivament es vota una assemblea, 166 contra 165, no decidir personar-se encara en contraposició a aquesta decisió per l'equilibri, perquè és el consens i la pluralitat, i entendre la unitat també com pluralitat, decideixen fer una comissió que estudi sota quines condicions, a fer què, amb qui, per què ara i no fa 2 anys, i és aquesta comissió que ha treballat molt durant 6 mesos des de diferents sensibilitats. Sense aquesta feina, que ha durat 6 mesos, la CUP no es presentaria el 25 de novembre. I després hi ha els elements de conjuntura. La diada històrica, que posa un altre cop al taulell de l'agenda política dels països catalans una de les grans renúncies de la transició, que és la llibertat política d'aquest país. Que en la diada històrica, perdoni, em sembla que no sé si les CUP van fer el paper que tocava, perquè van anar al marge de la gran manifestació. No, va ser dual. La CUP va estar arreu, és veritat. O sigui, la CUP va convocar la manifestació. En aquest país, qui va dir que la cultura de la transició, abans de néixer ja naixia morta, va ser l'esquerra independentista, que l'11 de setembre del 77 eren 2.000 persones al Fossar de les Moreres, parlant, si no m'equivoco, la Bugil Matamala. 30 anys després, la Blanca Serra, que la detenien per portar pancartes de la independència al 1982, per portar una pancarta que posava independència a la manifestació, a la gran manifestació contra la LOAPA. Doncs aquella persona està al secretariat de l'Assemblea Nacional Catalana, és membre de la CUP, va a les llistes de la CUP, i per tant sí que hi havia una doble lectura, hi havia una sensibilitat a la CUP que preferia no, o sigui que entenia que el cicle polític l'havia de protagonitzar al carrer i que Convergència estava fent una apropiació indeguda d'un protagonisme que és del carrer, que és del poble, que és de la ciutadania, i hi havia altre sector, perquè moltíssima gent de la CUP participa a les ANCs locals, que tenien el seu bloc convidada per l'Assemblea Nacional Catalana a tenir el seu bloc propi. Per tant, teníem una pota arreu i té la seva lògica. Té la seva lògica de com s'ha construït aquest país, quines són les renúncies que ha tingut aquest país, i que ara, tornant a l'element de que tenim la vella aspiració dels nostres avis i àvies i pares i mares de la llibertat plena dels països catalans, i un segon element que per nosaltres és fonamental, que és la crisi profunda que viu aquest país, amb 3 milions de pobres als països catalans, amb 80.000 desnonats en 5 anys, malgrat avui el Consell General del Poder Judicial digui que és un frau el que s'ha fet amb les hipoteques, ha denunciat la mala praxi bancària, Consell General del Poder Judicial. És a dir, algun dia algú en aquest país haurà de demanar perdó per les polítiques d'austeritat neoliberal, pel drama i per la desigualtat que han generat.
I són aquests tres elements: crisi social, emergència social, desigualtats creixents, per no sortir als grans mitjans de comunicació, doncs, barris i una àrea metropolitana trinxada per la por. Aquest país avui es debat entre la por i la desesperació, o l'esperança, entre la por i l'esperança, i nosaltres, que és el més difícil de construir, volem representar l'esperança de que el futur no serà més injust o més desigual, que és el que ens diuen oficialment. No? Artur Mas ja ha anunciat que després del 25N ve la quarta tongada de retallades. Bé, el senyor Mas ha retallat 5.500 milions en 3 tongades de retallades i la Caixa, en 5 anys de crisi, ha guanyat 8.000 milions d'euros, és a dir, 2.500 milions d'euros més. És una dada de qui s'han d'inferir, és un model econòmic a desenvolupar, però el que no és lògic és que el cinturó ens apretem només els de baix perquè els de dalt segueixin fent el mateix i segueixin guanyant. I jo crec que un dels lemes que tenim és aquest, que mai tan pocs havien robat tant a tants en tan poc temps. Mai la transferència de renda de baix a dalt. Aquest és el lema de la campanya? No, això és una vella proclama altermundista, perquè també som... Per tant, màxima llibertat política pel nostre poble, màxima justícia social pel nostre poble i un procés com a actor polític emergent de la CUP que es venia debatent i que, si fes broma, diria que la convocatòria anticipada de l'Artur Mas doncs, ha facilitat que un debat que estava molt, no dividit en el sentit que estiguessin dits, però amb dos relats molt diferents de si havíem d'anar o no, si havíem de mantenir l'ànima municipalista i encara no era el temps d'anar al Parlament, doncs ens ha resolt el senyor... I vostè és un candidat de síntesi de totes aquestes dues ànimes, diríem? Doncs sí, però a toro passat, que es diu en castellà, perquè jo estava fent la barema amb els meus avis i em vaig enterar jo, escolta'm, que ets el candidat, i vaig dir, molt bé, perfecte. No, jo passava per allà. I a més està bé perquè, com és una altra forma de fer política, no sóc un candidat, no sóc presidenciable, sóc un entretants, que diria Ovidi Montllor, i representem una força col·lectiva, una voluntat col·lectiva, i segurament, i seria inútil negar-ho, un sector de joves ampli, aquests joves que no ens acabem d'emancipar perquè quasi tenim 40... 36 anys, he vist que tenen de mitjana la seva llista, que som no? la generació de la precarietat, de l'exclusió, del mileurisme i de que vivim pitjor que els nostres pares i el futur no pinta molt millor, que som nítidament d'esquerres. Nosaltres posem al mateix nivell, sense una... O sigui, per nosaltres no existeix el divorci entre la qüestió nacional i la qüestió social. I si em dius una cosa, deixa'm dir una cosa perquè si no... De l'antisistema, sí? Efectivament, som antisistema. Si el sistema és això, que morin 80.000 persones de fam cada dia, obertament antisistema els anys que calgui i les dècades que calgui. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies, David Fernández, que hi hagi sort. A vosaltres, bona tarda. El candidat de les CUP, de les candidatures d'Unitat Popular a les properes eleccions del 25 de novembre. Gràcies, Josep Vicent Boira, des del País Valencià, Bernat Gasulla i Matovella. Ho deixem aquí. Tornem demà. Moltes gràcies. Adéu, bona tarda. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio.